Benvinguts a un nou episodi del podcast de Cubot. Ja sabeu, el vostre futur s'està escrivint ara. I a això volem dedicar els propers 20-30 minuts d'aquesta entrevista que anem a fer. A parlar del futur que ara s'està escrivint, perquè és important que el coneguem per aprofitar les bondats que ens portarà i també per evitar els aspectes negatius que podria implicar-nos. I avui estem en un lloc molt adequat, en un despatx on s'hi respira innovació. Innovació amb efectes en la nostra realitat com a país. Però abans de començar amb l'entrevista farem, com sempre, la validació de la humanitat de la persona que anem a entrevistar, perquè, com ja sabeu, el nostre compromís és entrevistar sempre a humans i no pas a robots. Avui us justificaré la humanitat del nostre entrevistat d'una manera una mica especial, en base a les responsabilitats que té actualment. És una persona que ha estat molts anys a la Generalitat de Catalunya, en concret al CETITI i altres organismes tecnològics de la Generalitat de Catalunya. CETITI, que és on ell està avui, vol dir Centre de Telecomunicacions i Tecnologies de la Informació. Seria, i que em perdonin la simplificació, com el Departament d'Informàtica del Govern de Catalunya. Però bé, un departament d'informàtica d'una organització d'uns 200.000 treballadors aproximadament. I podríem dir que, a més, amb uns, com a mínim, 8 milions de clients. Per tant, un senyor departament d'informàtica. Aquest departament seria comparable al d'informàtica, per exemple, de Nestlé. L'empresa global té aproximadament el mateix número de treballadors. I en el CETITI hi ha un departament d'innovació. Entenem que d'innovació tecnològica, penjant del CETITI. I aquest departament té un director. Aquest director ja porta molts anys en aquesta casa, com he dit abans, segons el LinkedIn, més de 16 anys, i per tant ha de ser molt bon coneixedor de la casa. Però això encara no seria una raó de pes per a considerar-lo humà, perquè ara ja sabem que a un motor d'intel·ligència artificial li podem injectar un bon document, per exemple, que expliqui com funciona el CETITI, i ens resoldria qualsevol dubte sobre aquesta organització en qüestió de segons. Per tant, això no ens serveix per validar la seva humanitat. Però, en canvi, a les seves espatlles té una altra capacitat i responsabilitat que ens sembla molt humana. Ell ha de ser capaç d'identificar oportunitats que les noves tecnologies ofereixen per millorar tant el funcionament intern del CETITI com els serveis que es presten a nosaltres, als ciutadans. Fer aquest rol entre tecnologia i ciutadania és una gran responsabilitat perquè, al cap i a la fi, és una de les persones que ens haurà de garantir que la irrupció de totes aquestes espectaculars tecnologies, com la intel·ligència artificial o la computació quàntica, seran, a fi de bé, milloraran les nostres vides i, en el seu cas, tot allò que implica de contacte amb la relació entre empreses, ciutadans i administració pública. Aquesta responsabilitat, absolutament i inapel·lablement, és humana. I és la responsabilitat que té el nostre convidat d'avui, el director d'Innovació del Centre de Telecomunicacions i Tecnologies de la Informació de la Generalitat de Catalunya, en Daniel Marco. Dani, moltes gràcies per acollir-nos. Un plaer. Doncs aquí estem al CETITI. En totes les entrevistes comencem amb una pregunta una mica transcendental. Quin és aquell projecte que tu has fet a la teva vida del qual et sents més orgullós i que ens volguessis compartir aquí en aquest podcast? Doncs mira, et diré dos, perquè em venen al cap molts i molts projectes, com has comentat, porto gairebé 17 anys treballant a la Generalitat en àmbit tecnològic, però precisament en els darrers anys vam impulsar un parell de projectes que segur que molts oients coneixeran. El primer és el de l'estratègia New Space, que són els nanosatèl·lits. Segur que us sona l'enxaneta, la famosa enxaneta, que és el primer nanosatèl·lit impulsat per la Generalitat. Clar, això és absolutament apassionant, el que un govern com la Generalitat
pugui llançar un satèl·lit, no? Que semblava una cosa impossible, que només feien grans potències mundials com Rússia o els Estats Units o la Xina. Llavors, Catalunya va poder construir i llançar l'enxaneta. Això demostra una mica aquest creixement exponencial de les tecnologies. Coses que fa uns anys eren impossibles, inabastables per a Catalunya, ara ho han estat. El mateix passa per la ciutadania, per les empreses, per les pimes. I a més també cal dir que és molt interessant com darrere d'un projecte així té tanta notorietat pública, que també és molt important que nosaltres els ciutadans siguem coneixedors i que hi hagi aquest impacte social d'un projecte com aquest, per exemple, que ja era molt vistós, però que ho aprofitéssiu crec que està molt bé. És una mancança que moltes vegades té el món aquest tecnològic, que és difícil d'entendre i de fer arribar a la ciutadania. Per això tenim Cubot, també. Clar, i en aquest cas la singularitat del projecte va poder fer-se arribar. Una de les coses que vam fer per enviar aquest missatge va ser que el nom del nanosatèl·lit el van posar els nens i nenes de Catalunya en un concurs de l'Infocà. I això és la humanitat, no? Com una peça molt avantguardista a nivell tecnològic, que probablement cap dels nens que van posar-li nom podia entendre com era, com s'havia creat, com funcionava, li van posar aquest nom per un nom tan català i tan peculiar com enxaneta, i això arriba a la ciutadania. I l'altre que et volia comentar, aquest va sobre intel·ligència artificial, i és el projecte Aina, que és un altre projecte que és conegut, que és com fem que la intel·ligència artificial parli i entengui el català. Al final estem en un món on la intel·ligència artificial cada vegada és més present a tota la nostra vida. És un entorn tecnològic desenvolupat per grans empreses americanes, principalment, i clar, la llengua sobre la que entrenen és l'anglès. I ara, a poc això ha anat millorant i evolucionant, però necessitem disposar de la infraestructura tecnològica, el llenguatge, el corpus, fins i tot bases de dades de veu en català. Clar, aquest projecte Aina es deu encarregar de que, per exemple, amb ChatGPT puguem interaccionar en català o que els resultats d'aquesta interacció siguin prou satisfactoris. Sí, seria com un professor de català per les intel·ligències artificials. I llavors ells les utilitzen, Aleshores, nosaltres hem creat una intel·ligència artificial que és un algoritme que el que fa és ensenyar català a altres intel·ligències artificials que fan altres coses, que fan ajudar a cercar informació, resumir o entendre el que està escrit. La manera d'ensenyar-los és amb un algoritme que té tot el català integrat. Per tant, el nostre nivell, per entendre-ho, seria ChatGPT utilitza Aina per saber llegir i parlar català. Exacte. És això, no? En el fons ho ha fet per aprendre millor, perquè normalment utilitzen moltes llengües que n'hi ha, però clar, a internet no estan representades totes les llengües de la mateixa manera, i aleshores el català no era igual que l'anglès o el castellà, que sí que tenen més presència. I aleshores el fet de fer tot aquest corpus que es diu que és com un diccionari, els hi permet aprendre millor. No només en base al que ja hi ha, és molt menys que els altres idiomes. I ara, per exemple, amb el tema que es va fer, demanar a la gent que donés la seva veu, permet que els accents també siguin més oberts i que si ets de Terres de l'Ebre i parles a una intel·ligència artificial, et pugui entendre i no que hagis de parlar com un català de Barcelona. Hi ha un resultat d'un experiment que vam fer a Cubot, l'episodi que vam publicar per Sants Innocents, és una petita broma, però alhora també és un experiment tecnològic interessant, que fem l'entrevista a Eloi Mas, un dels personatges de la nostra obra de teatre, i la conversa és directament amb... Vam utilitzar ChatGPT, versió 4 en aquest cas, li vam donar la personalitat del personatge, de l'Eloi Mas, i després el text que ens donava el passàvem per un text, o sigui, fèiem que el tingués veu. I l'accent català que donava és d'una qualitat molt espectacular i molt neutre. O sigui, no arriba a ser... No sabries exactament dir d'on és, de Barcelona, ni de Girona, ni Osona, o sigui, ni tarragoní, però no és el català central, tampoc. O sigui, realment és molt interessant el resultat. I això anirà millorant i podràs perfilar, igual que li pots posar
que actuï, no, que es vegi com un personatge sobre un accent específic o una veu o de diferent edat, no? També, que pot ser un home o una dona, que això ja estem habituats, de diferent edats. I això, Aina ajuda a que totes aquestes intel·ligències... I la conseqüència final, entenc, és que en el futur una empresa que creï un servei utilitzant aquestes tecnologies vol dir que aquell servei podrà parlar amb un mínim de correcció en català, no? I això és el que estem aconseguint. Aquest és l'objectiu. Cada vegada, no? I ara més amb l'explosió aquesta del ChatGPT interaccionem més amb màquines i no té sentit que tinguem que canviar d'idioma per dir-li al nostre cotxe on volem anar. I és així. I ara estava passant això. Ara em fas pensar en un comentari que l'altre dia ens feia Vicent Partal, que també l'hem entrevistat aquí a Cubot, i comenta, mira, la gent es preocupa si el català un dia desapareixerà o no desapareixerà. La realitat és que ja no desapareixerà mai de la vida el català, perquè digitalment ja existeix, diguéssim. O sigui, poden desaparèixer els parlants del català i en canvi, digitalment, l'idioma... Encara que sigui un disc dur, no? Tindrem allà... Clar, no és el desitjable, però és una reflexió interessant. També hi ha llibres, hi ha biblioteques, no? També, cert, però sí que és veritat que l'important d'una llengua és que es mantingui al carrer, que es mantingui al carrer. Sí, absolutament això. Això és el que la fa viva i que existeixi. De fet, l'altre dia, avui la conversa ens està sortint de comentar anècdotes, però un amic que viu a Boston em comentava que als Estats Units no hi ha llengua oficial, que la llengua que s'ha d'utilitzar és la llengua que parla la gent. Aleshores, si allà hi ha un catalanoparlant o hispanoparlant o, evidentment, els que parlen americà, etc., o sigui, aquests són els idiomes que s'han d'utilitzar i que s'ha de prestar servei amb aquells idiomes. I això pot arribar a situacions una mica estranyes, en què una escola envia comunicats en 25 idiomes. Això passa als Estats Units. Però em va sobtar aquest fet. Allà no hi ha llengua oficial. Hi ha la llengua que utilitza la gent. El concepte del dret a parlar amb la teva llengua o que t'entenguin a relacionar-te, i això és una mostra de maduresa de l'administració, perquè és una mostra de ser proper al ciutadà i a les necessitats. I això no treu que tu defensis la llengua del teu país. La situació és molt diferent als Estats Units que a Catalunya, clar. Clar, tu has de defensar la llengua del teu país, però també has de relacionar-te amb la gent amb la llengua que parlen, perquè si no hi ha nouvinguts i necessiten el seu procés, no? I això s'ha de poder entendre. No, i és diferent, evidentment, la situació que vivim a Catalunya, de llengua minoritzada, sense estat propi, etc., això dona unes circumstàncies que ens posa el deure a protegir un idioma que... Una cosa no treu l'altra. Exacte. L'altre és garantir tots els idiomes que hi ha a Catalunya, o que Espanya també es comuniqués amb qualsevol idioma, no? Però bé, em va semblar interessant. Et vaig a proposar un petit joc, molt fàcil, que és que jo et començo una frase i a veure tu com me l'acabes. I a veure on ens porta això, però ja veig que avui la cosa pot portar lluny. La primera que et proposo és: tu i jo vam veure aparèixer internet. I segurament, jo me n'en recordo molt, estic segur que tu també, perquè jo recordo la primera vegada de fer un xat amb una amiga que estava al nord d'Europa fent l'Erasmus, no? Buscant a gent que tingués correu electrònic per poder enviar un correu electrònic. Exacte, tinc la invitació de Google per tenir un Gmail. Sí, quantes anècdotes. La frase és la següent. Això va ser una revolució, l'aparició d'internet, no? Doncs després d'internet, la revolució tecnològica més important que hi ha hagut, tu quina diries que és? Jo crec que ve ara amb la intel·ligència artificial, que és... no és intel·ligència en si mateixa, però és posar una capa d'automatització i de capacitat d'anàlisi de dades brutal. Perquè pel mig hi ha hagut altres evolucions, com el mòbil, com la internet de les coses, que el que feia és afegir elements a internet, no? Teníem primer connectades les llars de les nostres cases, després estàvem a tot arreu connectats totes les persones, la xarxa, el que s'anomena la internet social, després les coses, però tot això només serveix per posar informació, i ara amb aquesta informació és on la intel·ligència artificial ens pot canviar la vida radicalment. He de dir que a aquesta pregunta a les entrevistes
hi ha hagut algú que ha parlat dels mòbils, però en general anem a patar tots a la intel·ligència artificial, I sembla ser, per als informes que van sortint, que realment estem davant d'una revolució que podrà ser comparable, evidentment, a l'aparició d'internet o a la revolució industrial i que això provocarà molts canvis. I bueno, esperem que aquest podcast serveixi per anar aclarint. Ens pots intentar, al nostre nivell, els que som Cubot i l'audiència de Cubot, ajudar a entendre què és això de la intel·ligència artificial generativa? Què hi ha al darrere? Ja has dit una cosa molt interessant, que no és ben bé intel·ligència, no? Bueno, no és intel·ligència com l'entenem els humans, no? Que és la capacitat de raonar. Una màquina no raona. La intel·ligència artificial normalment s'explica com activitats o accions que fan les màquines que normalment estan relacionades amb els humans. I solen ser aspectes com de percepció, no? O sigui, entendre què és el que hi ha al voltant teu. Això és una cosa que es diu visió per computador, que el que et fa és, tu veus una foto d'un gat i és capaç de detectar que jo soc un gat. La màquina no sap el que és un gat. Sap dir-te que això és un gat. Aquí és la diferència, I potser no sap el que està dient, però... Després pot tenir la capacitat d'interactuar, no? De fer accions en funció d'això, no? D'automatitzar, i la revolució que ha vingut ara darrerament, que és la intel·ligència generativa, és la primera vegada que les màquines són capaces de crear continguts. Què vol dir? Que pot crear un text, que pot crear una imatge... I com que ho fa, I ho fa ràpid i bé. I amb una qualitat que és el que espanta, no?, en el fons. Que realment no és intel·ligent aquesta persona que m'està dient això, no? Tots són matemàtiques. Tots són matemàtiques, perquè estem parlant de tecnologia digital i tot es redueix a zeros i uns i acaba sent estadística pura. I aleshores és increïble que realment a través de les matemàtiques es pugui generar un text que realment sembli que s'ha creat per una persona. I aleshores aquí és una mica la diferència. Fins ara les intel·ligències artificials el que feien era tractar informació que existia i ara són capaces de crear. I aleshores aquí ja, per això per la gent és una mica com un miracle, no? Sí, això de les matemàtiques... Perquè dius, ostres, és impressionant. Clar, que puguin crear, però al final més que crear, el que fa és imitar. I aleshores, aquí a tot sembla que realment és nou, i és realment... Potser és nou per mi individualment, perquè però ell el que ha fet, clar, com té la capacitat de tenir tota la informació que hi ha en el món d'internet, per ell és molt més fàcil crear una cosa a partir de peces molt petitetes d'altres llocs, no? I aleshores, fins i tot els humans no teníem el cervell amb la capacitat de tractar tota aquesta informació, no? I aleshores, per això no vol dir que siguin creatives, perquè les màquines no tenen creativitat com la tenim en... Saben fer el que nosaltres els hem ensenyat que facin, no? Ni sensibilitat. Però el fotut és que sembla que la tinguin. I aleshores, clar, a vegades diuen no ets el que és, sinó el que sembles, doncs semblen humans. Clar, semblen humans i tu poses opinions de diferents persones i una d'elles, alguna cosa generada amb ChatGPT, i té una consistència que pot transformar el debat que hi hagi entre humans, no? Que sigui inclús més creïble segons com. Jo això ho he viscut, en primera... Totalment. Diu allò, bueno, vale, ho ha dit el ChatGPT, però, escolta, no sé, no? Totalment. Encara patinen una mica, no? Sí, però a vegades... Perquè jo crec que és potser diria la ingenuïtat dels joves, no? La intel·ligència artificial encara són joves i diuen les coses sense pensar. Però és qüestió de temps, oi? És qüestió de temps que... I aleshores encara els és igual equivocar-se i això ve d'encara la poca maduresa que tenen aquestes tecnologies que fa molts i molts anys que s'estan desenvolupant, però és que cada vegada s'anirà polint això i aleshores hi ha coses que els humans no podem competir i amb el tractament de la informació l'haurem de deixar les màquines a que ho facin. Clar.
Clar. Has comentat que hi ha molta matemàtica al darrere. M'has fet pensar en Mateo Valero, que és director del Barcelona Supercomputing Center. Ell diu, què és la intel·ligència? I diu, és molt divertit el Mateo, fa una cara així com dient, bueno, això de la intel·ligència artificial tampoc cal emocionar-se molt. Diu que al cap i a la fi és multiplicar i dividir matrius molt gordes, bàsicament, no? És això. És matemàtica pura. I capacitat de... I aleshores posar ordinadors molt grans fent aquests càlculs i això t'acaba generant... Saltant els ordinadors, i abans ho deies, són uns i zeros, hi ha una altra cosa aquí al darrere, que deixa de ser uns i zeros, perquè els uns i zeros és la computació clàssica. Digital, que es diu. Digital. 1 i 0. Llavors apareix ara una altra cosa, la computació quàntica, no? Toma ja, aquesta sí que és gran. Poca broma, que ja no va d'uns i zeros, no? Ja no té dos. I a l'obra Teatre de Cubot també surt la computació quàntica, perquè ens atrevim amb tot. A la literatura pots atrevir amb tot. I ens imaginem aquest futur on hi ha quàntica i intel·ligència artificial tot alhora, i nosaltres ens atrevim a dir que la computació quàntica són ordinadors molt potents. Tu potser ens podries ajudar una mica a perfilar la definició de què és això de la computació quàntica. Sí, la idea és que acabaran sent ordinadors molt potents, i un ordinador vol dir una màquina que és capaç de calcular. Aleshores, actualment els ordinadors digitals, hem comentat, no? Es redueixen a zeros i uns, que és... Això va crear el transistor, que era... Tu tens un flux de corrent i és o passa o no passa corrent. Un 0 passa, un 1 no passa. Fins aquí ho podem entendre. I a partir d'aquí comences a calcular. La quàntica no ho fas amb transistors, vol dir que no ho fas amb fluxes d'electrons, sinó que ho fas a nivell de control de les partícules atòmiques, vol dir subatòmiques, oi? Subatòmiques. I aleshores, quina diferència hi ha? Que et permet codificar en 3 estats, que és el 0, l'1, i hi ha un estat que és el 0 i l'1 a la vegada. I això aquí és on entra la gent i col·lapsa. I jo vaig estar en una conferència i vaig escoltar una persona que ho explicava això i em va agradar molt. I ara te la deixo anar, allà si la gent de Cubot diu, ostres, per fi algú explica això de manera adequada. Qui és? Aleshores, tu tens una moneda, un euro. L'euro té cara i té creu. Seria com si fos digital, un 0 i un 1. Tu poses sobre la taula la moneda i tens un 0, i al costat poses un altre i pot ser un 1. Però si tu agafes amb la mà la moneda i la llences a l'aire, quan està a l'aire la moneda, pot ser un 0 i un 1. Doncs el que fa un ordinador quàntic és fer els càlculs mentre la moneda està a l'aire. I aleshores, si llences una moneda, doncs tens que pot ser un 0 o un 1 a la vegada. Si tens 2 monedes, pots tenir 0, 0, 1, 1, 0, 1... Tot això a la vegada. I aleshores és el que, de la mateixa manera que el món digital creix exponencialment amb els bits que tens, i ara tens milions d'ordinadors més potents que el primer, el quàntic és a la 3, no? Aleshores això ja et dispara que amb pocs qubits que es diuen, i la idea és aquesta, conceptualment, a la pràctica el que tens és control dels àtoms, dels electrons i tot això, però conceptualment és tirar moltes monedes a l'aire i fer càlculs mentre estan en l'aire. I clar, fer un ordinador per poder fer això és espectacular. Però per la gent no és important com es fa un ordinador quàntic, perquè tampoc no ho entendrem, oi que no? Saben com es fa un ordinador clàssic. Aleshores, l'important és què es pot fer. I el que es podrà fer és fer càlculs molt més avançats i fer, per exemple, sensors amb una precisió molt més elevada. O sigui, serem capaços de... Ara hi ha un GPS que pot ubicar per qüestió de metres, tu pots tenir sensors que poden anar al centímetre, doncs amb la quàntica, els sensors quàntics poden anar a precisions de micres. Clar, aleshores, tot és exponencialment... La capacitat que guanyarem amb aquesta tecnologia serà increïble. Aquí hi ha
nanotecnologies i coses d'aquest tipus, amb la quàntica es podran abordar. Clar, poden aparèixer una d'aplicacions que potser ni avui encara no s'hem d'imaginar del tot. La dificultat ara no és tant amb l'anàlisi que es pot fer, sinó amb el control de la matèria per poder articular. Està en una fase encara molt a recerca, en entorns de recerca, etc. Però la sensació és que no està tan lluny, tampoc. O sigui, no estem parlant d'aquí 100 anys, sinó que estem... Arribarà. És això, quan va començar el Silicon Valley, això el 1950-60, que començaven a tenir les primeres empreses de semiconductors, han passat... No arriba un segle, eh? No. I on som ara? I en menys d'un segle on som. Doncs, clar, potser nosaltres no veurem els superordinadors quàntics, però els nostres fills sí. Molt bé. Tornant una mica un altre cop a la intel·ligència artificial, combinada amb les capacitats de computació, les que avui tenim i en el futur ja veurem, una de les pors que hi ha a la societat és que, clar, amb això dels robots i la intel·ligència artificial i que és capaç de processar, que ens substitueixi el que nosaltres fem, les nostres feines o el que nosaltres som. Bé, ja hi ha moltes opinions, en molts sentits en aquest sentit, però és una por que existeix i que certament quan llegeixes els informes no se sap molt, o sigui, no es pot preveure molt el detall fins a on arribarà. El cas és que aquesta por existeix i el que sí que sembla cert és que hi ha moltes coses que fem avui que seran substituïdes per robots o per softwares o per coses similars, diguéssim. La pregunta és, de les tasques que tu fas cada dia, quina creus que és, que tu la fas com humà que ets ara, quina creus que serà la primera que serà substituïda per un robot, del que tu fas ara? Pues hi haurà bastantes coses que jo faig ara. Per exemple, informes, reports, tot aquest cap de reporting sobre informació que existeix, que has de generar, això es generarà automàticament. I que no és una informació que sigui una tasca que m'agradi molt, però, per exemple, també temes de gestió, quan has de tancar una reunió amb una altra persona o has d'enviar un correu per agrair no sé què, tot això t'ho farà automàticament. De fet, l'altre dia, el meu iPhone, jo tinc un iPhone, el meu iPhone em va fer una cosa sense jo haver-la demanat i em va sobtar molt. I potser a algú li ha passat, però a mi no m'havia passat encara. Jo necessitava parlar amb un company, una persona d'una altra organització i no tenia el seu telèfon mòbil. Vaig anar al meu iPhone i vaig buscar el contacte i només tenia el correu, no tenia el mòbil. Li vaig enviar un correu i vaig dir, escolta, Miquel, em pots passar el teu mòbil, que tinc que fer una trucada? Va dir, vale, i em va enviar un correu amb el meu mòbil. Quan jo vaig rebre aquest correu amb el mòbil, anava a guardar el telèfon, ja l'havia guardat. I posava el contacte on abans no tenia el mòbil, Siri l'ha trobat al teu correu. I ja està, ja ho tenies. Doncs això, que és... Ara et va sorprendre, en el futur serà... Ho demanarà directament, ni ho demanarà, es connectarà a l'agenda de l'altre i et posarà, i et farà la trucada. Tu diràs, vull trucar al Llorenç, i encara que no tinguis el mòbil, t'espavilarà. Clar. I podràs trucar. Tu pots bloquejar, segurament, si no vols que et truqui, però ha de tenir una IA que t'ho faci. Tota aquesta part més de gestió, tot això, de facilitarà moltes coses. Segur que ho faran. I això de la substitució, jo estic d'acord que ho hem de tenir present, no tant per evitar-ho, sinó per preparar a la gent que està fent aquestes tasques per canviar i fer unes altres tasques, no? Però sempre, la tecnologia sempre ha passat coses així. La revolució industrial, la maquinària agrícola va treure gent del camp i van anar a les fàbriques. I després la robotització de les fàbriques va treure-les i va anar als serveis. Constantment exemples així. Sempre hem anat canviant per la tecnologia, però el problema que tenim ara és que va massa ràpid. I aleshores les persones no són capaços de canviar tan ràpid, d'adaptar-nos,
de formar-nos, i aleshores ens podem trobar que d'un dia per l'altre ens sobrepassa. I aleshores aquí hi ha altres solucions socials, com la renda mínima garantida o l'adaptació, que s'ha de tenir present en alguns casos, i l'únic és que la manera per aconseguir això és que el benefici de l'aplicació de la IA sigui més pel bé comú que per la concentració en algunes empreses. Saps que al final, clar, si tota la productivitat i tot el benefici se l'emporten uns, aquests no el repartiran. I aleshores, al final, no estem en una societat per ser productius, estem en una societat pel benestar de les persones. Si no, per què vivim, no? Si estem en una societat que al final hem de ser esclaus estem per viure, és bo generar riquesa, perquè és la manera de tenir benestar, però no ha de ser el fi la riquesa, sinó el benestar. I la societat ha de repensar-ho, això. Sí, clar, aquí s'està plantejant un nou escenari que... L'informe, recentment va sortir un informe de l'FMI sobre l'impacte de la IA en el mercat laboral i, de fet, comentava això, diu, és molt probable que la diferència de guanys, diguéssim, la distància entre els molt rics i els no rics s'ampliï, diguéssim, no? I precisament com a conseqüència d'això. Això passa. I tot això, evidentment, encara entre moltes cometes, perquè no hi ha dades, per saber què passarà. Perquè una societat més digitalitzada necessita gent més capacitada, perquè les tasques molt repetitives i molt s'automatitzen. I aleshores, clar, això no tothom... La societat va avançant a nivell... No tenim ara la societat que teníem fa 50 anys, però encara no tothom pot treballar amb una aportació de valor amb el món digital. I aleshores hem de conjugar aquí la part més de serveis a les persones, que això sí que... Clar, com en aquesta transició ens anem adaptant. I ens anem adaptant, però sí que hem de dir-li als nostres fills i filles que com a mínim vagin cap aquí. Ells no tenen excusa, eh? No. Jo els dic que quan ells treballin no hi haurà espai per la mediocritat. Perquè la mediocritat te la faran els automatismes, sense cap problema, no? Llavors, ells hauran de tenir altres capacitats probablement molt humanes que no podran fer les màquines. T'has de diferenciar del que és aquestes tasques... Sí, bé, el món que ells viuran, igual que el món que hem viscut nosaltres respecte als nostres pares, Sí. És veritat que potser sí que més ràpid ara canviarà, però ja comença una fase molt apassionant, realment, no? Que hem d'anar al tanto, estic molt d'acord. Des de la teva posició, aprofito ara les següents dues preguntes sobre intel·ligència artificial i sobre quàntica, però la teva posició, ja que estàs en el CETIT i a la Generalitat, és aquestes tecnologies, tu com veus a Catalunya, com a país de posicionada, de preparada, per tenir el seu lloc? A veure, al final som un país petit i som el que som, però bé, també hem de sobreviure en aquest context. Aquí t'he de vendre com estem al nostre país, no. Relativament, per la dimensió que tenim i la massa crítica, podem dir, tant econòmica com tecnològica, estem molt ben posicionats. O sigui, som un país, podem dir, d'avantguarda. No som dominants, com és la Xina o els Estats Units, que tenen els gegants. No ho podrem ser mai, no? Però tenim talent, tenim unes universitats molt ben preparades, tenim uns centres de recerca líders mundials, per exemple, amb intel·ligència artificial al Barcelona Supercomputing Center, que has dit, o amb el tema de quàntica a l'ICFO, a l'Institut de Ciències Fotòniques, que és... O sigui, investigadors de tot el món volen venir a fer recerca a aquests centres. Però es donen de pinyos, podem dir, per dir-ho malament. Sí, jo vaig estar a Singapur, que són molt avançats en l'àmbit digital i tenen molta pasta, i estàvem amb el centre de quàntica d'allà. I el director del centre d'allà, que era un alemany, deia, ostres, de Catalunya, a l'ICFO, m'agradaria, vaig intentar anar. Ah, sí? Sí. I és, o sigui, al nivell de talent i de qualitat científica, estem a tope. Tenim un ecosistema emprenedor que està bé creixent, també tenim una administració que està
evolucionant i jo crec que tenim una bona posició. També tenim la sort de que Mobile World Congress, Barcelona, són marques que poden atraure el talent internacional. Però fa 20 anys no estàvem aquí, perquè aquí és una carrera que tothom està apretant i hem de continuar apostant i invertint. Un dia hauràs d'escriure un llibre, tu fa 17 anys que estàs aquí quasi, doncs escolta... Sí, potser li demano al GPT que em faci un esborrany. I tenim bones infraestructures també, de telecomunicacions. De fet, hi ha un índex que es diu l'índex DESI, que és de desenvolupament econòmic i social digital, i la Comissió Europea fa la valoració per als estats d'Europa. I nosaltres a Catalunya hem utilitzat la mateixa metodologia i segons aquest índex estem en la posició 5. Per davant només estan els nòrdics, que està Suècia, Dinamarca, Holanda i crec que és Noruega. Que són els més avançats digitalment, però a nivell de projecció... O sigui, ara estem bé, això deu ser una carrera constant, no? Clar, el tema és que no pots parar perquè tothom està avançant. Molt bé. Ara faré una frase, a veure si estàs d'acord amb aquesta frase, és una mica provocadora. I diu, els robots un dia es rebel·laran contra els interessos de la humanitat. I estàs d'acord o no? Jo no estic d'acord. No, No, perquè per rebel·lar-te has de tenir una consciència sobre una injustícia, no? I jo crec que les màquines jo no crec que arribi a aquest nivell de creació de consciència. Si passa, serà perquè algú ha fet que es rebel·lin les màquines. Algú que serà un humà. Que això és diferent. O sigui, que pocs puguin controlar el món per al control de la intel·ligència artificial o dels robots, això sí que pot ser. Però que siguin les màquines per si mateixes, per fer una analogia diries, una escopeta un dia no es rebel·la i es comença a disparar mans. Exacte. Ha d'haver algú que orienti això, perquè al final ha d'haver algú que programi, que desenvolupi i que controli cap a on vol anar això. Per això és molt important posar regles i posar molta ètica i pensar en les persones quan es fa això. Perquè potser ara ens semblen coses que són una mica trivials, però si acaba tenint algú aquest control, pot fer controlar la humanitat. Aleshores, no són les màquines que controlen la humanitat. Són uns humans que controlen aquesta... que poden controlar. I aquí ha d'haver-hi els governs, han de regular. I tenim un problema amb els governs, i és que fer regulació és lent i les coses van molt ràpid, i aleshores ningú vol aturar la innovació perquè aturar la innovació és aturar el progrés. És un repte important, sí. Ara hi ha hagut aquesta també reflexió de dir hauríem d'aturar el desenvolupament fins tenir una regulació. Clar, el problema és que no podem tenir una regulació perquè no entenem el que hi ha darrere. Hem d'anar aprenent i anar actuant a mesura que aprenem. Jo pel que veig a l'ecosistema nostre, a Catalunya i a Europa en general, hi ha cert esperit regulatori, està ben detectat. Als Estats Units estaria més a l'altra banda, tot i que l'altre dia llegia una notícia que és que és una mica trista, però arran d'unes fotografies que han sortit de la Taylor Swift que són generades artificialment i així escandaloses i tal, fruit d'això, sembla ser que ara el Congrés es posa les piles i diu potser sí que hem de regular alguna cosa. És fort, que sigui per això, però sí, al món digital es parla que hi havia com dues potències, que era un món que era l'americà, que era dominat per empreses, un altre món que era el xinès, que era dominat pel govern, vol dir que el govern controla tot el que fas amb la tecnologia, i aleshores Europa s'està posicionant com la tecnologia humanística, que és pensar amb les persones d'una manera democràtica.
No, perquè els xinesos també pensen en les persones, però només des de la seva visió, no? Clar, però no, si jo ja concentren el poder. Jo ja penso per tu, saps? Jo ho faig per tu, però ja penso per tu, no? Quina por. Però aquest model és el que jo crec que Europa ha de defensar i que això fa bé i que pot fer que també hi hagi una nova visió diferent. Aleshores, les persones han de tenir la seva potestat per escollir. Clar. El problema és que ara no tenim alternatives. Aleshores, la major part de serveis que utilitzem són de les empreses aquestes americanes, perquè qui no utilitza Spotify per escoltar... Absolutament, estem molt a les seves mans. El podcast, qui no té Netflix, qui no està comprant a Amazon. Sí. Clar, és difícil dir-li a la gent que no utilitzi aquests serveis si no tens una alternativa. Aleshores, podem crear alternatives, però han de ser de la mateixa qualitat dels dades. Que pensin amb la ciutadania i que pensin amb el control de les dades i tot això, però sense perdre la qualitat del servei. És interessant aquesta visió que has fet d'aquestes 3 posicions globals i la posició d'Europa, no? Crec que els europeus ens sentim molt còmodes amb això, el que s'ha de demostrar és que podem mantenir aquest estatus, no? Amb serveis adequats. Exacte. De fet, una norma, no? En el món digital que ha sigut cabdal a Europa és la llei de protecció de dades. Clar. O sigui, a Europa, per això t'estan demanant sempre autoritzacions i no sé què, a altres llocs això no passa, aleshores tu pots... no poden utilitzar les teves dades sense que tu... I a més no és només a les empreses europees, sinó de tot el món, i totes passen per aquest Després, què ens acaba passant? Que autoritzem, la cedim, no? Però és voluntari, o sigui, tu podries no fer-ho. Exacte, això sí que fa falta molta educació, no? De com gestionar les dades privades. Aquí tenim la potestat de fer-ho, però i la utilització, sobretot, no sé, de dades mèdiques, en coses que estan molt regulades i que no es poden compartir sense una utilització explícita. Vosaltres aquí al Cetiti n'heu de saber moltíssim, no hi entrarem perquè això ja és per un altre capítol, Ara, si et sembla, ja anem acabant. Anem a fer ja les últimes preguntes i te'n vaig a fer 3 que són una mica importants, t'aviso. Primera pregunta, primera petició, et volia demanar a veure si ens pots explicar un acudit i si pot ser sobre tecnologia i societat, perfecte. Va, t'atreveixes? Sé que sovint trec la gent del seu espai de confort, amb aquesta petició, però... Al principi del podcast, no? De fet, t'agraeixo que has justificat la meva humanitat, no? Sí. Perquè la meva dona sempre diu que soc com un robot. Ah, sí? Perquè jo soc un enginyer... Potser hauria d'haver parlat amb ell abans. Soc un enginyer, molt enginyer, i aleshores, a part a nivell emocional em costa expressar i treure, no? No sé si és per ser home o enginyer o les dues coses a la vegada, i aleshores em diu, Dani, tu és que sembles un robot i vas per la vida com un robot, no? Aleshores, per això, amb el tema de l'humor, tampoc és que estigui molt deixat anar, però bueno, us diré un, aviam. Vinga, gràcies. Mira, hi ha un que a mi em fa gràcia, és una mica friqui, però tothom l'entendrà. És un nen que entra al despatx de la mare i la veu davant de l'ordinador amb els ulls tancats. I li diu, mama, què fas amb els ulls tancats? I diu, estava treballant i el Windows m'ha dit que tanqui les pestanyes. Molt dolent. Molt bé. Està bé. Gràcies per... Per un humà mig robot, és el que podem arribar. També hem fet la prova, de demanar-li a ChatGPT acudits, i els són bastant dolents, en general. Després hem de demanar que ens els expliqui. I ell és capaç d'explicar la gràcia d'aquella... És molt graciós aquest exercici, però bueno. La segona pregunta important. Aquest nostre podcast va de cultura, perquè l'origen de tot és una obra de teatre. Llavors la pregunta és, quina és la darrera obra de teatre que vas veure? Mira, aquest és un altre dels meus punts febles, però potser m'agrada més l'espectacle. La darrera ha sigut la del Mago Pop.
Un gran èxit. Exacte. Un gran exemple com a emprenedor, és una història molt interessant. Brutal i que també té molta tecnologia darrere, fa moltes coses impressionants. Al final és aquest il·lusionisme, aquesta màgia, que sempre que a vegades la tecnologia sigui màgia i en realitat sempre té truc tot, no? És el mateix. Mira, has dit una paraula molt important, que a vegades, i espero que Cubot hi contribueixi una mica, és ens veiem la intel·ligència artificial com una cosa màgica. I no és màgia, no hi ha màgia aquí. Hi ha truc darrere. I ser conscients d'això, no? És molt interessant. Però darrere del Magopop, darrere el seu il·lusionisme, tot el projecte que té, agafar un teatre, comprar un teatre i reformar-lo, etc. Crec que és molt bonica, és una història molt bonica la seva. I la tercera pregunta, també molt important. Cubot segurament s'estrenarà aquest any. Vindràs a veure l'estrena de Cubot? Per descomptat, home. Molt bé, moltes gràcies, Dani. Dani, moltíssimes gràcies per aquesta estona que ens has dedicat. Crec que ha estat molt interessant i molta sort amb la teva feina, que sabem que tindrà repercussió en les nostres vides. Per tant, et desitgem sort a tu i a nosaltres. Continuaré treballant perquè, al final, el que dèiem, que Catalunya tingui i mantingui aquesta posició digital, però sobretot que els catalans puguin viure bé i que la tecnologia els ajudi amb el seu dia a dia. Moltíssimes gràcies, Dani. Gràcies.